Estem demanant el 6% del producte interior brut en ensenyament. De fet, si són certes les dades que es van filtrar fa dos dies, estaríem només al 2,17% del producte interior brut. Aleshores, doncs clar, amb un terç no es pot fer el que la gent vol que fem a l'escola, que és normal que ens ho demanin, que és una escola pública de qualitat. Penseu que la inversió addicional hauria de ser de 9.000 milions d'euros, per arribar al que demana la pròpia llei d'educació de Catalunya, el que tenen els països del nostre entorn. De vegades es parla de Finlàndia. Finlàndia té un 7,2% del producte interior brut. Aleshores, de moment comencem amb demandes molt bàsiques. Per exemple, els sindicats d'ensenyament, 144 milions d'euros per la reducció de l'horari lectiu, com abans de la crisi, la substitució des del primer dia i des de l'1 de setembre de les baixes, que els substituts cobrin el juliol, que no el van cobrar l'estiu passat, i que els majors de 55 anys puguin reduir dues hores lectives el que seria el seu horari. Però després tenim altres demandes. Tenim 1.000 barracons a Catalunya, les escoles bressol sense finançament, tenim el que serien unes taxes altíssimes, els sindicats estan demanant un 30% de reducció de taxes, les beques menjador, hi ha un 30% d'infants sota el llindar de la pobresa o en risc d'exclusió social. Vull dir, les demandes, de fet, fins a arribar a 9.000 milions d'euros hi ha molt de marge, no? Hauríem de triplicar la inversió en educació, això és bàsicament el que demanem. Por la ocupación!